Hola, coneixo a Juanjo Isern des de fa molt de temps. L'he conegut en diferents facetes de la seva vida personal i laboral. L'he conegut com a responsable esportiu d'un club que va presidir com a l'Europa. L'he conegut en l'administració, en el Departament de Treball, en el Departament d'Interior. En tots ells i en totes les seves facetes sempre ha estat una persona transparent, treballadora i sobretot compromesa en la societat i en els seus ciutadans. Estic convençut i seguríssim que Juanjo aportarà a l'esport i a la federació aquesta professionalitat, aquesta responsabilitat en el país i en l'economia i sobretot també amb l'esport, i podrà aportar aquesta forma de ser i de fer. Per tant, Juanjo, et desitjo molts èxits i que podem gaudir d'aquesta responsabilitat tant com a persona, com a professional i com a responsable. Molta sort.